El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. Ja hi ha guanyador. El concurs on la gent podia votar per internet, i no m'estic referint al candidat d'Eurovisió, ha decidit el disseny per a la moneda commemorativa del 10è aniversari de l'euro. Sí, sí, ja fa 10 anys que ens van donar aquelles bosses de plàstic amb el que vam poder tocar per primer cop les monedes d'euro, però no ens desviem. Entre els 5 dissenys possibles, els internautes han decidit que el model guanyador sigui aquest. És obra d'un escultor grec que també dissenya les monedes d'euro de Grècia. El dibuix de la moneda representa la llarga història del mercat únic, des del trueque de la prehistòria fins a l'actual unió monetària. Per tenir-la, encara ha de passar temps, però se n'acunyaran unes 90 milions de monedes. Alguna caurà algun dia a les vostres butxaques. En una compareixença davant del Parlament Europeu, el primer ministre suec, John Fredrik Reinfeldt, ha anunciat, en nom de la pròxima presidència de la Unió, que un dels assumptes principals serà la lluita contra el canvi climàtic. Aquest fenomen comença a fer sentir els seus efectes, com possiblement és la sequera que pateix Catalunya. Coincidència? Això ho diran els científics. Nosaltres el que podem fer és donar-vos alguns consells per estalviar aigua. Són senzills i els podeu fer servir encara que no hi hagi sequera, perquè, a banda d'estalviar aigua, també servirà perquè tingueu més diners a la vostra butxaca. Europa és un continent regat per molts rius, però el canvi climàtic ens obliga a canviar la forma en què aprofitem els recursos hídrics, cada cop més escassos. Per això cal deixar de malgastar i fer les coses com s'han de fer. Per exemple, un dels llocs on més aigua podem estalviar és a l'hora de banyar-nos. Omplir la banyera gasta 300 litres d'aigua. Dutxar-se, només 50 litres. És a dir, que amb l'aigua que gastem per banyar-nos, podríem dutxar-nos fins a 6 vegades. I encara podem estalviar més. Si instal·leu un airejador en el capçal de la dutxa, podreu estalviar fins a un 50% més d'aigua. Tornem a fer el càlcul. Ara, per cada banyera que omplim, podríem dutxar-nos fins a 12 vegades. I no acabem aquí. Què passa amb l'aigua que es perd mentre busquem la temperatura adequada? Una solució casolana. Podem tenir un cubell on recollir-la i després aprofitar aquesta aigua, per exemple, per rentar els plats o pel vàter. Encara podríem citar més consells. Netejar el cotxe en el túnel de rentat o amb esponja i galleda en lloc de mànega. Fer servir la rentadora o el rentaplats quan estiguin plens. Tancar l'aixeta de la dutxa mentre ens ensabonem o regar les plantes al matí o al vespre. Més info a internet. Aquí acabem el programa d'avui. Si el voleu tornar a veure, recordeu, a internet a l'adreça molatv.cat. Fins la propera, europeus!